País de Llops es podria dir que és una novel·la d'intriga, en el sentit que hi ha moltes incògnites que es van resolent al llarg de la novel·la i fins al final no acaba de resoldre's totes les trames. També podríem dir que és una novel·la històrica, perquè parla d'una època del franquisme, de l'última època, dels anys 60. També, de tota manera, penso que el més important de País de Llops és que parla sobre un tema intemporal, actual, com és l'ambició humana. Vaig voler parlar de l'ambició centrada en un moment com una dictadura, en el qual les persones addictes al règim, que es deia en aquell moment, tenien, diguem, una certa patent de cors que podia més o menys fer i desfer, i que per tant no hi havia frens a la seva ambició. I és en aquest sentit el títol, País de Llops, de quina manera persones poderoses, militars, industrials, policies, periodistes, gent de poder que cadascú tira per la seva banda i que moltes vegades es troben en lluita entre ells. És una novel·la que té un tema que potser es pot veure una mica gris, però jo he intentat donar-li també un caire més lluminós. I amb això m'ha ajudat molt la ciutat de Barcelona. He volgut presentar a la Barcelona des dels 60, que és una Barcelona encara en ple franquisme, però que ja s'intueixen el que després serà una Barcelona més oberta, que eclosionarà amb la democràcia. Jo crec que és una novel·la que pot agradar més o menys a qualsevol persona, però sobretot les persones que els interessa de veure reflectit en una novel·la allò que succeeix a la realitat.